Tema 10. L'imperi dels Àustres. L'imperi universal de Carles I, que va anar del 1516 al 1556. Els reis catòlics van tenir una filla, Joana, que es va casar amb Felip d'Habsburg, i van tenir un fill que es va anomenar Carles I, d'Espanya i cinquè d'Alemanya. Carles I fou l'hereu d'un imperi extraordinari, de part materna, Castella, Navarra, la Corona d'Aragó, els territoris italians i les possessions americanes, i per part paterna, els Països Baixos, Luxemburg i el Franc Comtat, l'Arxiducat d'Àustria i el sud d'Alemanya. Títol d'emperador del Sacre Imperi Romanogermànic. Les parts acolorides formen part del gran imperi que va heredar Carles I. 1.2. Els problemes interns. Carles I va arribar a la península el 1517 envoltat de consellers. Les corts li van demanar que fes de rei, però ell només hi havia anat perquè necessitava diners per coronar-se emperador. L'any 1520 va anar a Alemanya enmig d'un malestar, cosa que va fer esclatar diverses revoltes. La revolta de les comunitats del 1520 i el 1521 va tenir lloc a diverses ciutats de Castilla, com Toledo, Segòvia, Àvila i Burgos, a causa de la política econòmica i la manca de respecte per les lleis. Germanies. Va ser una revolta de menestrals i de pagesos que demanaven poder accedir als càrrecs municipals i que milloressin els arrendaments del camp. Això va passar entre el 1521 i 1523. Van intentar convèncer el rei perquè els defensés davant dels abusos dels poderosos, però Carles I es va aliar amb la noblesa i les tropes. 1.3. Els conflictes a l'exterior. Per defensar l'autoritat imperial i el catolicisme, Carles I va mantenir nombroses guerres. A França, entre el 1525 i el 1544, el seu principal rival a Europa, van lluitar diverses batalles contra el monarca Francesc I i el va vèncer a la batalla de Pàvia, 1525. Un seguit de guerres contra els turcs entre el 1529 i el 1541 que amenaçaven la zona del Danubi i del Mediterrani. Per impedir-ne l'expansió, Carles V va decidir ocupar Tunis, el 1535. El conflicte més transcendental el va provocar el suport que una part dels prínceps alemanys va donar a la doctrina de Luter, luterisme, i l'enfrontament a l'autoritat política de l'emperador. Fins l'any 1540, Carles I va mantenir una actitud conciliadora, però d'acord amb els prínceps alemanys, va ser impossible. Així, va començar un seguit de llargues guerres de religió. Malgrat els èxits militars que hi havia aconseguit, Muhlborg, 1547, l'emperador va haver de reconèixer legalment la religió luterana i concedir la llibertat religiosa als estats alemanys. Pau d'Habsburg, 1555. El reinado del primer Habsburgo, Carlos I de España y V de Alemania, supone el inicio de la hegemonía española a nivel mundial. Las bases de la dominación hispánica hay que buscarlas en la política matrimonial de los reyes católicos, que facultó que su nieto, el joven Carlos, heredara las posesiones españolas, borgoñonas y austríacas, y con ello la mayor concentración de poder hasta entonces conocida. La elección imperial y las posesiones de ultramar, finalizadas las grandes conquistas a mediados del siglo XVI, hicieron del monarca el más poderoso de su época. La era de dominación hispánica vino acompañada por un crecimiento demográfico y económico que, sin embargo, no fueron suficientes para hacer frente a las grandes responsabilidades que en el plano internacional planteaba la nueva situación. El papel de primera potencia en una Europa en transformación a todos los niveles supondrá la realización de un gran esfuerzo político y económico que, no obstante, acabará haciéndose pagar en los reinados posteriores. Felipe II vivirá el repliegue hacia sí misma de la monarquía hispánica y los primeros indicios de una crisis que tendrá su mayor expresión durante el reinado de Felipe III.
La apertura del mundo conocido, facultada por los descubrimientos geográficos, ampliará el escenario de las relaciones internacionales y supondrá un nuevo marco en el que se reflejarán las tensiones por la dominación europea. El último marco de referencia lo pondrán los conflictos religiosos, en una época en la que se configuran las grandes escisiones del catolicismo. L'Imperi Hispànic, Felip II, del 1556 al 1598. 2.1. El govern de Felip II. L'any 1556, 2 anys abans de morir-se, Carles I va cedir tots els seus territoris a Felip II i les possessions austríaques de títol imperial alemany les va oferir el seu germà Ferran. El nou monarca, Felip II, governava des de la vila de Madrid, on va fer construir El Escorial, que va acabar sent la seva residència. Madrid es va convertir en la capital l'any 1561. El poder del monarca va augmentar i es va accentuar la centralització. Gairebé no es convocaven corts. Les decisions les prenia el rei i tenia l'ajut dels funcionaris, la burocràcia. Felip II va omplir el sistema de consells. Va crear el Consell d'Estat, el de Guerra i el d'Hisenda, i va reestructurar els consells territorials. Rei, consells assessors, Hisenda, croades, Inquisició, ordres militars, consells ministrals, Estat i Guerra, consells territorials, Castella, Índies, Aragó, Itàlia, Portugal, Flandes. 2.2. La defensa de l'ortodòxia catòlica. Felip II va impulsar a la península l'esperit de la contrarreforma i la seva lluita contra el protestantisme. Es feia la Inquisició, celebrava actes de fe per jutjar els catòlics sospitosos de qualsevol desviació religiosa. Els problemes més greus van tenir lloc arran de la persecució dels moriscos granadins, que se'ls prohibia parlar la seva llengua i els seus costums. Això va portar cap a la insurrecció de les Alpujarres, l'any 1568, on hi van haver 3 anys de lluita. Aquí tenim els terços, que servien per defensar les possessions espanyoles de l'imperi. I en el costat dret tenim el camp de batalla. 2.3. Les guerres a Europa. Felip II va lluitar per mantenir l'hegemonia política i imposar a Europa la contrarreforma. Va derrotar els francesos definitivament a la batalla de Saint-Quentin, 1557. Va derrotar els turcs a la batalla de Lepant, el 1571, i va enviar l'armada invencible contra Anglaterra, una gran flota que va ser destruïda per una tempesta l'any 1588. Com que els impostos eren alts, hi havia conflictes religiosos i va haver la rebel·lió de Flandes i va comportar l'expansió del calvinisme. Es va crear un sentiment nacionalista i el 1566 hi va haver una insurrecció. Els terços espanyols no van aconseguir resoldre-ho i els Països Baixos es van dividir en nord, protestant, Holanda, i al sud, els catòlics, dependència espanyola. Tenim una imatge que ens hi surt l'annexió de Portugal, el 1581, que va ser l'èxit més gran de Felip II. Carlos V logró reunir un imperio sin igual en Europa. En 1506 heredó de su padre el Franco Condado y los Países Bajos, a los que 10 años después sumó la corona de Aragón y Castilla con sus dominios de Italia y América. Al morir en 1519, su abuelo, el emperador Maximiliano, pasó a ser archiduque de Austria, y la victoria en Pavía sobre Francisco I le otorgó el milanesado. Su hegemonía fue combatida por Francia, los príncipes alemanes y los turcos. Al abdicar Carlos V en 1556, el imperio quedó dividido entre su hermano Fernando I, que obtuvo el imperio germánico y los territorios austríacos, y su hijo, Felipe II. Este último perdió las provincias del norte en 1579, pero agregó a sus dominios Portugal en 1580. Felipe II tuvo como enemigos a Francia, a quien venció en San Quintín, el Imperio Otomano, al que se impuso en Lepanto, e Inglaterra.
La destrucción en 1588 de la Armada Invencible que envió contra este último país marcó la decadencia del Imperio español. L'economia i la societat hispàniques al segle XVI. L'economia davant de la demanda americana. Al segle XVI hi va haver una gran demanda de productes pels territoris d'Amèrica. En aquí veiem totes les principals rutes comercials marítimes. Els 3 centres financers eren Londres, Amsterdam i París. La demanda dels productes agrícoles gairebé no es podia satisfer amb la producció local. Els pagesos es van haver d'endeutar per poder disposar de més terres, però continuaven en mans dels nobles i eclesiàstics dedicades sobretot a la ramaderia. L'or, la plata i l'escassetat de productes va comportar la pujada dels preus, que van fer minvar el poder adquisitiu de les classes populars i en va reduir el nivell de vida. Va augmentar la producció tèxtil. El comerç va tenir un desenvolupament molt gran. El flux comercial es va centrar a Sevilla, ja que tenia el monopoli dels intercanvis comercials amb Amèrica. Sevilla al segle XVI. En aquesta imatge podem observar el riu Guadalquivir, la reparació dels vaixells, la Giralda i els mercaders, viatgers i transportistes. 3.2. El creixement demogràfic. Durant el segle XVI, la població dels regnes hispànics va augmentar, especialment a Castella, encara que la població urbana era escassa i poques ciutats superaven els 5.000 habitants. 3.3. Una societat estamental. El predomini social radicava en la noblesa, especialment en els títols de Castella i els grans d'Espanya. Juntament amb el clero, la noblesa acumulava un percentatge altíssim de les rendes i riqueses del regne i no pagaven impostos. Els no privilegiats eren majoritàriament pagesos, subjectes al pagament de tributs i tota mena d'obligacions, rendes senyorials, delmes, etc. A la societat hi havia grups diferenciats, segons la procedència ètnica o religiosa. Així trobem, a més dels cristians vells, els moriscos y a los jueus conversos. El siglo XVI fue un periodo de expansión económica impulsada por el crecimiento de la población. En la agricultura se incrementaron los territorios cultivados, cereales y viñedo, si bien el rendimiento fue bajo a causa del uso de técnicas arcaicas. Decisiva en la época fue la ganadería transhumante, ya que se exportaban toneladas de lana, oveja merina, como materia prima al norte de Europa y se importaban sus productos manufacturados, repercutiendo negativamente en la balanza comercial de los reinos peninsulares. Las actividades artesanales se incrementaron a principios de siglo, pero comenzó su declive a mediados del siglo a consecuencia de la presión fiscal, el encarecimiento de las materias primas y a la competencia por la llegada de productos extranjeros. Las ferias tradicionales, Medina del Campo, perdieron peso. Los banqueros alemanes y genoveses controlaban los préstamos que se daba a los reyes y la falta de dinero obligó a los monarcas a declarar la bancarrota o suspensión de pagos. La nobleza, primer estamento de la sociedad, perdió parte de su poder político a causa de la consolidación de la monarquía autoritaria, pero conservó su poder económico en forma de grandes señoríos jurisdiccionales y a través de los mayorazgos. L'habitatge. Els nobles vivien en palaus i, com podem veure a la foto, eren molt luxosos. La resta de grups acomodats, els burgesos i els pagesos rics, vivien en cases de pedra o de maçoneria, amb àmplies façanes, portes ornamentals i reixes de forja a les finestres, parets recobertes amb tapissos per aïllar-se del fred. El mobiliari era molt poc abundant. També hi havia estables pels cavalls i els carruatges, i dependències agrícoles a les cases de pagès. La població humil tenia cases molt més senzilles, com una cambra per reunions, una cuina i una sala, i si tenien sort, habitacions petites per dormir-hi. A vegades només eren casalots senzills de tova o de palla i terra. L'alimentació. L'alimentació era molt semblant a la dels segles precedents. L'alimentació dels rics era molt més bona. Gràcies al descobriment d'Amèrica, van arribar més productes que es van anar incorporant als costums hispànics. Es van popularitzar el cacau, sucre i la xocolata. També es van
afegir el tabac, el cafè i fruites i hortalisses com per exemple les patates, els tomàquets i els pebrots. L'oci, el teatre i les festes populars. En el segle XV ja era corrent que es fessin representacions teatrals sobre temes religiosos en entarimats col·locats a la plaça de davant a l'església. Es va convertir en una activitat d'oci en tots els grups socials. Més endavant es van construir instal·lacions fixes, els corrals de comèdies. Aquí podem observar els corrals de comèdies com eren, amb l'escenari. El teatre. Les representacions teatrals començaven a primera hora de la tarda, s'allargaven de 4 a 6 hores i era freqüent menjar durant l'espectacle. Homes i dones veien les funcions separats. Es pagava una entrada i la companyia quedava aproximadament el 20% de la recaptació. A més del teatre, tots els grups socials esperaven amb impaciència la celebració de les festes patronals o de qualsevol altra mena, litúrgiques relacionades amb les victòries militars, amb la família real, etc. Era el moment dels correbous, dels balls i de l'arribada dels saltimbanquis, que feien jocs i malabarismes. Al segle XVII, el declivi de l'imperi. Felip III, el govern dels privats. Felip III, fill i successor de Felip II, va inaugurar una nova etapa política, ja que va renunciar a exercir personalment les tasques del govern, que van passar a mans dels ministres omnipotents, els vàlids, privats o preferits. Felip III va lliurar el govern al duc de Lerma, que va aconseguir mantenir la pau a l'exterior, tot aconseguint un regnat breu i pacífic, malgrat l'expulsió dels moriscos 1609, que va ser molt mal rebuda al regne de València, on van agreujar els problemes agrícoles. 4.2. Felip IV, la fi de l'hegemonia a Europa. Va tornar a involucrar-se en els conflictes europeus per l'esclat de la Guerra dels 30 anys. 1618-1648. El comte duc d'Olivares, privat del rei, era partidari de la guerra amb la qual pretenia mantenir l'hegemonia dels Habsburg a Europa. Però llevat d'algunes victòries inicials, aviat es van succeir les derrotes. La pau de Westfàlia, 1648, va posar fi a la guerra, però a Catalunya les autoritats van demanar ajuda a França, i la guerra es va allargar fins al 1652. La pau dels Pirineus es va firmar amb França el 1659, però va significar el lliurament de Rosselló i part de la Cerdanya als francesos, l'anomenada Catalunya Nord. Les revoltes del 1640. L'any 1640, Andalusia, Catalunya i Portugal van fer un aixecament per les exigències d'Olivares. A Andalusia, la revolta va ser sufocada ràpidament. A Catalunya, les autoritats van demanar ajuda a França. La insurrecció va durar fins al 1652, on les tropes de Felip IV es van imposar a les tropes francocatalanes. A Portugal, l'aixecament va derivar en un moviment impulsat per les classes dirigents i van aconseguir la independència el 1665, amb el suport de França i Anglaterra. 4.3. Carles II, la fi dels Àustries. Carles II va morir sense descendència, cosa que va provocar un conflicte successori entre Felip de Borbó, candidat francès, i Carles d'Àustria. L'ascens de Felip de Borbó va significar el final de la dinastia dels Habsburg, el tron hispànic. El siglo XVII es una centuria ocupada por los últimos monarcas de la Casa de Austria. Son los llamados Austrias menores, Felipe III, Felipe IV y Carlos II. A comienzos del siglo XVII, la monarquía hispana es un poderosísimo imperio con posesiones en buena parte del mundo. Desde la corte de Madrid se gobierna sobre el resto de reinos peninsulares, mientras en la Europa del norte y central son españoles los Países Bajos y el Franco Condado. En Italia, los Habsburgo dominan el milanesado y los reinos de Nápoles y Sicilia. La presencia hispana en África es pequeña, aunque estratégica, con las plazas de Orán y Melilla, además de las Canarias, escala esencial en la navegación hacia América. En el Caribe americano, la expansión española ha conseguido controlar las islas de Cuba y la Española, además de la península de Florida. Ya en tierra firme se han creado el Virreinato de Nueva España, con capital en México, y el del Perú,
gobernado desde la ciudad de Lima, fundada en 1535. Por último, en Asia, la presencia española se traduce en la colonización de las islas Filipinas. Desde 1581 y hasta 1640, el Reino de Portugal se integra en la monarquía hispánica, lo que suma a esta nuevos territorios. Los navegantes portugueses, volcados en el comercio con Oriente, han establecido numerosas e importantes escalas, como las Azores y Madeira. En África cuentan con factorías en Tánger, Ceuta, Guinea, Accra, Angola y la costa oriental africana. En la península arábiga, los portugueses controlan el estrecho de Hormuz. En la India establecen factorías en Diu, Goa y Ceilán. En Indonesia cuentan con colonias en Siriam, Malaca, Sumatra, Java, Célebes y Timor. Finalmente, la estratégica Macao les abre las puertas de la Gran China. También hay que considerar las posesiones portuguesas en América, una amplia franja costera en Brasil que cuenta con ciudades como Río o Recife. A pesar de poseer tan vasto imperio, estos son años de decadencia y un tremendo desgaste. Durante el siglo XVII se manifiesta en toda su crudeza el derrumbamiento de un imperio forjado a través de conquistas y herencias. España se ve acosada por múltiples frentes en el exterior, incapaz de gestionar los extensos y diversos territorios que conforman la monarquía hispánica. Francia e Inglaterra se perfilan como grandes potencias dispuestas a ocupar el lugar hegemónico que España abandona paso a paso. La culminación de este proceso de descomposición de la dinastía es el acto final de los Austrias, una guerra de sucesión a la muerte de Carlos II, en la que España no tiene sino un papel pasivo ante la avidez de las potencias por controlar las posesiones españolas o por, al menos, evitar que éstas caigan en manos del enemigo. La crisi econòmica i social del segle XVII. La crisi demogràfica. El segle XVII es va caracteritzar per una forta recessió demogràfica, general arreu d'Europa, però greu al regne hispànic. La població va registrar un retrocés important. Les causes són el flux migratori al nou continent, les baixes ocasionades per les guerres, l'expulsió dels moriscos i les pestes i les epidèmies ocorregudes entre el 1601 i el 1685. 5.2. La crisi econòmica. L'agricultura va empitjorar la precària situació que arrossegava. La ramaderia va veure com es reduïa el nombre d'animals, a causa d'una sequedat molt gran de les pastures i de la destrucció provocada per les diverses guerres peninsulars. La indústria i el comerç van patir una disminució profunda. La causa va ser la competència dels productes estrangers i l'escassa capacitat de comprar d'una població arruïnada. Ni l'augment dels impostos ni les constants devaluacions de la moneda van poder salvar la Hisenda Reial, que es va declarar en fallida en diverses ocasions, des dels temps de Carles I, que va comprar el càrrec d'emperador. 5.3. Els problemes socials. El flux de riquesa que provenia d'Amèrica durant el segle XVI es va fer servir per consolidar un model social de tipus nobiliari en què els capitals es dedicaven a la compra de terres, cases, etc. Davant d'uns pocs privilegiats hi havia una enorme massa de població marginada. Els llauradors havien perdut les seves terres, els artesans s'havien empobrit, etc. No hi havia sectors que mantinguessin una vida digna amb el producte del treball. Només els territoris perifèrics, especialment la Corona d'Aragó, marginats de l'aventura americana, no van notar tant la crisi perquè es van centrar en l'agricultura, la ramaderia, les activitats artesanes i el comerç. És a dir, el que avui anomenem economia productiva.